Mare i filla canten plegades. La Rosa Maria és l'actual i primera presidenta dona de l'Orfeo L'Eco de Catalunya. Des dels 15 anys que està vinculada a aquesta entitat, en la qual va conèixer el seu marit i la seva sogra. Ara ja fa 43 anys que canta. Jo m'encarinyo de seguir del lloc on estic. I a més, vull dir, sempre m'hi he trobat tan a gust i tan bé. I és una entitat, penseu, que mai s'ha tret a ningú ni per gran... Ni, vull dir, hi ha hagut molta germanor i he sigut molt maca i m'he trobat sempre molt bé. L'Elisenda de ben petita ja corria per l'escenari i fins fa uns anys va compartir amb els seus pares l'afició pel cant. De vegades podia ser una miqueta pesats perquè exigien i et deien ah, aquesta nota que no l'havies fet del tot bé i no sé què, però en general compartir-ho donava molta satisfacció també, perquè compartia també aquests nervis o aquestes ganes que tenies d'actuar i de que arribés aquest concert i aquesta actuació. Tres generacions d'aquesta família han passat per l'Orfeo L'Eco de Catalunya i com ells hi ha algun exemple més en aquesta entitat centenària. I és que l'Orfeo celebra 115 anys. El primer director va ser el mestre Comella. En la seva etapa es va incorporar les dones i a final dels anys 20 l'entitat va començar un estatge a un local del carrer Ramon Batlle de Sant Andreu. Eren un centenar de cantaires. Allà hi havia un teatre, un gran teatre, un escenari fantàstic. En allà pues, va poder fer una sèrie d'activitats. No era l'Orfeo sol, va fer grup d'excursions, va fer grup de teatre, llavors hi havia una vida en allà contínua. L'entitat va patir la repressió de la Guerra Civil i no va ser fins als anys 60 que va recuperar el nom i la senyera. Llavors hi havia com a conductor el mestre Puga. Més de 40 anys es va allargar la seva direcció musical. El mestre en Salvador Puga era més temes poder més religiosos, ell estava molt vinculat a Sant Pacià, amb moltes sardanes. Els nois que són una mica més joves són cançons més gospels, més en anglès, i bueno, hem anat prosperant. Actualment l'Orfeo L'Eco de Catalunya agrupa una trentena de cantaires. Han actuat per tota Catalunya, l'Aragó i Andorra. Busquem un lloc on hi hagi un altre orfeo, un altre coral, i fem un torn a visita, vull dir que es costa d'anar a nosaltres i quan d'això, després durant l'any, es venen. Tot i el canvi de vestuari, senyeres, seus o mestres, aquesta entitat centenària sempre ha volgut mantindre la seva identitat andreuenca. Ara, avui dia, la gent gran, diguem-ne, quan en parlem, si tu dius, em vaig a l'Orfeo, encara saben que és l'Eco. Hem muntat unes arrels aquí, que m'entens, perquè a més ho veus amb els cantaires. Ara encara ens venen doncs, nets, d'un avi que havia vingut i que havia estat un dels fundadors. Mare i filla no descarten que la tradició familiar continuï. Elles s'hi troben tan bé que voldrien que si arriba una quarta generació també s'arrelés a l'entitat.